Darrers el Tostar, que ha llançat aquesta tercera correguda, és més ràpid a les 4 as, seguit a l'exterior del 6 a l'estó. Ha estat distanciat su Vicky JS. A mitjan del primer vol, cap i corda per els 4 as, en el seu costat s'ha col·locat el 6 a l'estó, la tercera posició per de dins és per els 2 AB César, aquest va acompanyat a l'exterior del 3 senyor Clay. Davant s'ha col·locat el 6 a l'estó, darrere hi ha quedat els 4 as, en el seu costat el 6 senyor Clay, més enrere per la corda els 2 AB César, darrere aquests hi ha 7 Boca Durant, que va seguida per els 10 Tango Action. A mitjan de revolt nord, solitària davant el 6 a l'estó, darrere ell els 4 as, en el seu costat el 3 senyor Clay, més enrere els 2 a veces ar per de dins, que d'un seu exterior en el 5, ves viva prim, més exterior, avançat el 15, fistant. A tot de campana, passarà en primera posició el 6 a l'estó, que trota un minut de 9 segons i 2 dècimes. Ha estat distanciat el 13 Taos. Ja dins els darrers 1.000 metres, cap i corda per el 6 a l'estó, darrere ell hi ha el 4 ASTM, tercer és exterior, hi ha el 3 senyor Clay, que va seguir per els 2 AB César, darrere ell el 7 Boca Durant i el 5 Ves Viva Prim. A 500 metres per la línia meta, sempre domina el 6 a l'estó, que trota un minut de 9 segons i una dècima. En segona posició es col·loca avançant per l'exterior 5, Ves Viva Prim, tercer s'acorda que hi ha els 4 as, va perdent posicions el 3 senyor Clay, que ha superat per s'acorda per els 2 a Befessar. Sortint a la darrera recta, lluiten a davant, el 6 a l'estó i el 5 Ves Viva Prim, darrere ells hi ha els 4 as, ja a la darrera recta, a davant el 6 a l'estó s'acorda, en el seu costat el 5 Ves Viva Prim, darrere ells s'obri els 4 ASTM, entrant en els darrers 100 metres, avantatge per el 5 Ves Viva Prim, seguit a l'exterior per els 4 AS en els darrers metres, la primera posició, la lluita a l'exterior els 4 AS, segona posició per el 5 Ves Viva Prim, tercer 6 a l'estó.